Podríem dir que si parlem de superfície, més de la meitat del territori metropolità està, diguéssim, ocupat per espais oberts. Llavors, aquests espais oberts són d'unes característiques realment molt diferents, no? Hi ha moltes, diguéssim, externalitats positives que aquests espais aporten dintre del territori metropolità. Potser el més important és el gran benefici que tenen aquests espais sobre les persones. Podem parlar de la qualitat de vida, podem parlar de la salut. A nivell d'ecologia podem parlar de que ofereixen tota una sèrie de serveis, per exemple, per la regulació del clima, per la millora del paisatge, per la millora de la biodiversitat. El PDU apostarà per aquests espais lliures i d'articulació perquè és un dels reptes pendents. Tota aquesta ciutat es pot fer molt més amable, més vivible, que ens puguem desplaçar amb major comoditat, que reduïm la contaminació. Si som capaços d'incardinar el que és aquesta infraestructura verda i que d'alguna manera la relació que hi hagi amb la natura i aquesta idea d'anar a buscar o de millorar la biodiversitat i que això entri cap als pobles, cap a les ciutats, cap a les viles, jo crec que això acabarà repercutint en el ciutadà normal amb millora de paisatge, millora dels passejos. També el fet que si som capaços de baixar els nivells de contaminació, per exemple, afavorint més el transport públic en lloc del transport privat, doncs la salut també queda guanyant, no? El que entenem per vora urbana són precisament aquells espais on hi ha una major complexitat, tant de planejament com també de gestió, no? És aquests terrenys on podríem dir que acaba la ciutat, comencen els espais naturals, o podríem dir que acaben els espais naturals i comença la ciutat. És una interfase que, si la resolem adequadament des del punt de vista del planejament i del projecte, és un dels segells de qualitat que podem trobar sobre el territori.